33 anys has completat una de les millors temporades de la teva carrera. Fins quan te vols jugar? No ho sé, no se pot saber ni preveure el que passarà. Me vaig jugar pues, fins que, primer de tot, fins que el cap me doni per poder mantenir la il·lusió i la passió per el que estic fent. També és veritat que crec que el cap és més fàcil que te mantengui, que se mantengui en la il·lusió i en la passió per fer el que estic fent, si el cos te respon bé. O sigui, jo crec que també depèn un poquet del físic com t'estigui responent, no? Si el cos no te deixa entrenar en llibertat o no te deixa competir en llibertat perquè tens més mal de la compte, pues arriba un moment que, com tot, és llei de vida, que les coses pues, se necessiten acabar, no? Però si mentre es costa permeti disfrutar del que un fa, pues som feliç fent el que faig, o sigui, així seguirem. Perquè la gent s'ho demana, no? Quan se retirarà? Quan jugarà? Bueno, ara mateix... No ho sap ni ell, no? No ho saps. Jo no se pot preveure, sí. A més, no crec ni que sigui bo pensar-ho més de la compte, no? Ni tampoc no tens cap por, és a dir, me refereixo a una cosa així no ha d'estar planificada. Jo crec que quan arribis el moment ho sabré i se farà, però no... Claro, quan passi, pues, jo confio en que no sigui aviat, pues, serà un canvi dins la meva vida. Però bueno, crec que tinc moltes altres coses en aquest món que em fan feliç com per no tenir por a una retirada. Quan sigui el moment, pot ser quan deixis de guanyar regularment partits, tornejos, quan... Pot ser aquest és el moment. Jo crec que quan no sigui feliç fet el que faig. I crec que no és un tema només de guanyar o perdre. No? Però al final és un tema personal de quan a un li agrada el que fa, tingui més o menys èxit, un pot seguir disfrutant del que fa. No? La realitat és un no disfruta quan té tantes, quan té més mal de la compte o quan realment un ja no té la il·lusió per seguir fent el que està fent. No crec que sigui el factor determinant d'estar guanyant més o menys. No? És un tema de sensació personal d'estar content o no estar content el que un fa o que te compensi o no te compensi el que un fa. No? Tens de 8 títols de Grand Slam, 84 títols en total. Què és el que te motiva a seguir? En Djokovic crec que va dir que no oculta que és el jugador més títol de Grand Slam. Bueno. També això és una motivació extra o no? Jo és que sap el que passa. Bueno, a dia d'avui estem en la situació que estem, no? I fent el meu camí, pues, m'ha duit en aquest moment, o m'ha duit que Federer en té 20, jo en té 9, en Djokovic en té 16, sí. O sigui que... Jo la veritat que no he viscut la meva carrera, en Djokovic potser sí que té un objectiu de dir no, jo vull ser que acaben més. Bueno, clar, a mi també m'agradaria ser que acaben més, però per jo no és una obsessió, ni jo he intentat sempre fer el meu camí i intentar fer les coses el millor possible per donar-me opcions de competir bé el màxim temps possible. Crec que l'ambició és bona, l'ambició sana és bona, l'ambició desmesurada crec que és dolenta, en tota la vida, perquè si un té una ambició desmesurada provoca frustracions, provoca enveges, provoca infelicitat, no? O sigui que jo he intentat sempre tenir present que som un gran afortunat per tenir la situació que tens i per poder viure tot el que estic visquent i el que he viscut gràcies al tenis, no? O sigui que si en Federer, pues, acaba amb un, amb dos més grans d'anys més que jo, o si en Djokovic, bueno, pues serà que ell era més bo que jo, o serà que l'altre... I un no pot estar frustrat si el descostat té una casa més grossa, o si un té un mòbil més bo que tu, saps? La realitat és que un ha d'estar satisfet amb el que un fa, sempre i quan ho faci de manera correcta i amb un esforç personal. Jo, al final, jo estic satisfet en jo mateix, perquè jo sé que durant tota la meva vida, pues, m'he esforçat per intentar aconseguir el màxim que he pogut. En un mes estic jugant a Austràlia, el primer gran de la temporada. S'afronta igual un torneig gran, un torneig de Grand Slam que un Masters 1000, per exemple? No, a veure, a nivell d'intensitat, a nivell
de sortir i donar el teu màxim, sí, jo al final quan surto una pista intento donar el meu màxim sempre, sigui estons que sigui, però bueno, un gran slam és un torn un poquet diferent, perquè ja d'entrada se jutja 5 sets, i millor 5 sets, no millor 3, d'entrada pues, també hi ha un dia entremig, és un torn que s'ha d'enfocar d'una manera un poquet diferent per lo llarg que és i per la manera en què se desenvolupa el torn, o sigui que a nivell d'intensitat crec que m'ha demanat similar. A nivell de viure el torneig o d'enfocar-lo, crec que hi ha unes quantes diferències. Tens una espina clavada amb Austràlia, has guanyat una vegada, has jugat 4 final més. Bueno, jo no som molt de tenir espines clavades, no. La veritat, no? Al final les coses passen i hi ha gent que diu, no, és de port, o ja em diu, no, Austràlia te'n de una, no. I jo, dic sempre, és de port, no deu res a ningú, és la realitat, no? Quan les coses venen a les allafes o no a les allafes, no? Després, si tens la capacitat de generar-te més oportunitats i de poder-les aprofitar, fantàstic, però Austràlia, és vera, és un torneig que he jugat molt bé durant moltes vegades i per un motiu o per un altre, pues, he pogut només guanyar una. I la realitat és que, sí, no he duit sort en aquest torneig. No he duit sort no perquè hagi perdut la final de l'any, no he duit sort perquè m'he lesionat més vegades que amb els altres. És la realitat. L'any passat mai va retirar amb en Cílic a quarts de final, quan anava guanyant tenia una bona oportunitat de tornar a competir pel torneig. Un any em vaig rompre amb en David Ferrer, un altre em vaig rompre amb... Bueno, se'm va brincar ja el criminal perquè és la final i m'ho vaig lesionar, no m'ho vaig retirar, però un any també m'ho vaig retirar amb en Murray. Ah. M'han passat moltes coses a Austràlia, és a dir, fàcilment, crec que ara, així a lo ràpid, crec que són, a part de que en el 2006 tampoc vaig poder participar, en el 2013 tampoc vaig poder participar per lesió, a part d'aquest dos, fàcilment m'he perdut, és el millor, 6 os, Open d'Austràlia per lesió, que no he pogut acabar en condicions, o sigui que no tenia cap espina clavada, però sí que és un torneig que per un motiu o per un altre, pues, he duit més mala sort. Sempre dius que bueno, a mesura que vas complint anys, toca reinventar-se una mica, no? Què has fet diferent en guany respecte a l'any passat per continuar a primera línia, no? Disputant tornejos i disputar pot guanyar llocs. Crec que la reinvenció és continuada. No és una reinvenció, és cercar solucions en els problemes que se van presentant, tant problemes a nivell de rivals com a problemes a nivells personals físics, en aquest cas. No? Jo al final, la meva vida, pues, he hagut d'afrontar problemes físics durant molts anys. Primer de tot vaig tenir un problema molt grave en el peu, ja m'ho vaig passar escafoides per la meitat. Això m'ha fet jugar amb unes plantilles molt agressives, em van causar problemes de diferents puestos del cos, després he tingut molt de problemes de genolls, després un altre ja vaig tenir problemes de munyatge, són situacions que has d'anar afrontant i per poder sobreviure i per poder seguir tant competitiu en totes aquestes coses que van succeint, pues, un necessita trobar solucions tenístiques, no? Perquè potser un no pot córrer tant com antes, potser un no pot jugar 21 torneos com antes, com igual no ha de jugar 14, bueno, les coses han d'estar molt més ben organitzades, molt més ben preparades, perquè saps que no tens molt de marge de maniobra, no? Diu, jo no me'n puc anar a jugar 25 tornejos, perquè en el meu cas no ho aguantaria dia d'avui, no? O sigui que tenc que fer les coses de manera, diria, més preparada i de manera molt més planificada del que ho podria fer fa 15 anys. Després de guanyar el teu darrer Roland Garros, deies que havies, tens un esquema de joc diferent d'un terra. El teu bebé s'ha evolucionat? Bueno, jo crec que tinc un esquema de joc un poc diferent per tot, perquè al final... Quan no només a terra. Jo crec que, claro, jo crec que al final, si un me veu jugar o me veu jugar fa 10 anys, pues, si un compara, pues, veurà moltes coses diferents. I, al final hi ha coses que sí que són... de base que no se poden canviar, però n'hi ha d'altres que s'han d'anar adaptant. Jo, per exemple, he intentat evolucionar molt en la meva posició dins la pista, en la meva forma de treure, estic pujant molt més de les ratxandes. Bueno, s'ha hagut de fer una feina continuada, consensuada i treballada en tot l'equip, per de qualsevol manera trobar una solució a poder dir si durant el camí
per uns motius o per uns altres perds unes virtuts, n'has d'afegir unes altres per mantenir el nivell de competitivitat. Quina influència té en Carlos Moyà en aquests canvis? Bueno, en Carlos és més entrenador o amic? Quantes amigues amic i quantes entrenadors entrenador, no? Al final, les relacions personals, jo en aquest cas no els separa de les professionals. És a dir, davant de tot hi va una relació personal i al mateix temps màxim respecte per ser professional. En Carlos m'ha portat una forma de fer feina diferent i una manera de planificar les coses també un poquet diferents, no? I en aquest cas crec que m'ha ajudat de forma decisiva a poder seguir estant allà on estic a dia d'avui. I la veritat que tant a ell com a la resta d'equip, que al final són els que estan sempre en joc. Quan les coses van normal, quan les coses van molt bé, quan les coses van malament o quan van molt malament, no? Al final sempre estan allà, tant família com equip, no? I la realitat és que tinc la sort, en aquest cas, de tenir pràcticament el mateix equip de tota la vida. Ens ha afegit d'en Carlos, que és de fa un any, serà el quart any, m'apareix, 2020 serà el quart any, ens ha afegit d'en Carlos, que és vera que és el més nou dins l'equip, però que, bueno, és una persona que m'ho coneix i jo el coneix ell de tot, pràcticament tota la vida, o sigui que no és una cosa nova, i sí que en Toni se'n va anar de l'equip fa 2 anys, va ser un canvi important, però, com dic molt allà, tampoc se n'anarà molt enfora, no? És a dir, amb la qual tens la capacitat de xerrar amb ell per telèfon habitualment quan som a Sonajos i també de quan estic per allí poder compartir i xerrar amb ell de les coses que hagin de xerrar tant a nivell familiar com a nivell professional. Si no hagués donat en Toni i se passa enrere, seguiria seguint el teu entrenador? Segur. Segur, eh? Com se produeix el canvi la temporada de terra, la temporada passada? Arribes a Roma, crec que per primera vegada en la teva carrera, sense guanyar cap torneig xantes de terra. Bueno, I Roma va ser el punt d'inflexió, no? Per guanyar Roland Garros. Jo crec que el punt d'inflexió de Barcelona, no Roma, no? No havia guanyat ni a Barcelona ni a Madrid, però el punt d'inflexió de Barcelona. Jo, 2018, tenc una època, tenc un any molt bo tenístic, perquè a cap dos del món guanyo en Roland Garros, guanyo una sèrie de tornejos més, però de 9 tornejos que particip, total, durant l'any, que són molt pocs, domen a cap 7, és a dir, me tenc que retirar a l'Open d'Austràlia per una lesió en el psoas muscular i me tenc que retirar a l'Open d'Estats Units per una lesió en el genoll. O sigui que venc d'un any molt complicat per jo i a cap també amb una operació en el peu a final d'any 2018, o sigui que són moments complicats i damunt comença la temporada següent amb un problema en els quàdriceps de l'Open d'Austràlia, antes de l'Open d'Austràlia, Brisbane, que m'haig de borrar, després l'Open d'Austràlia va bé, faig la final, perd, perfecte, i després tot tenir problemes, no? Acapulco m'ho vaig fer mal a la mà, Indian Wells quan la mà més o menys tenia recuperada, doncs m'ho vaig lesionar el genoll i m'ho vaig haver de retirar del torneig. Bueno, són moltes coses que van anar passant que me van fer entrar en un moment complicat, tant mental com evidentment físic, no? El problema mental ve produït per tots els problemes físics, no? I Barcelona crec que va ser un punt d'inflexió, un punt en què necessitava aturar una temporada o intentar fer un canvi i, per sort, ens ajuda de l'equip, de la família i també meu personal, siguin realistes, se va prendre la decisió de seguir, de no deixar-se anar i per sort se va poder fer un canvi de xip, no? El cos m'ha respectat molt millor fins a Bercy, ja vaig tenir aquest problema abdominal i s'ha pogut fer un any emocionant, no? Perquè també se va venir d'un moment molt dolent, a passar un moment molt bons, tant a Madrid que vaig fer les semifinals, però bueno, hi ha millors sensacions, a Roma se va fer un gran torneig i vaig guanyar, a Roland Garros també, se va poder guanyar, semis a Wimbledon, vaig guanyar a Montreal, vaig guanyar als Estats Units, i després, la veritat que no me vaig casar, per la qual vaig estar sense anar a Xina, i a París l'abdominal va ser una pena, perquè estava jugant molt bé, i això també me va fer arribar molt justet de preparació en el Masters de Londres, amb la qual cosa el primer partit me va faltar
la preparació que necessitava. Així tot, vaig guanyar tots els següents partits i, bueno, per mala sort, no m'ho vaig classificar. No? Al final, en dos partits, molt aviat es classifiqui de semifinals i després se va acabar guanyant la Copa Davis. O sigui que ha estat un molt bon final d'any i confiant que la salut m'ho respecti. Quan te vas retirar a Indian Wells, antes de jugar a les semifinals amb en Federer, vas dir que estàs cansat de tenir dolor. Quan te vas retirar a Indian Wells, antes de jugar a les semifinals amb en Federer, vas dir que estàs cansat de tenir dolor. I no només jugant a tenis. Sí, és que és veritat. Ja vaig tenir una chance de tenir mal, no? I és una realitat. No, no pot amallar ser radiat. És que quan un té més mal de la compte, a part de per jugar a tenis per la vida diari, pues, clar, té una chance. I això és innegable, però bueno, hi ha èpoques millors, hi ha èpoques pitjors, i quan ho dic en aquell moment pues, és perquè venc d'una època continuada molt dolenta, no? I allargada. No som d'aquests que s'acostumi a queixar molt, la veritat, i no som d'aquests que se compadeixi, perquè tothom diu, me considero un gran afortunat de tot el que me passa, però sí que quan un hi ha èpoques que té més mal de la compte, i jo desgraciadament pues, he tingut problemes físics, pues, amb un any que un acaba, que ho passa malament. S'aguanta pitjor ara el mal que hi ha 20 anys, no? No, el que passa és que en 33 potser en tenc més que en 20. Sí. Crec que ho aguanta igual de bé. Les derrotes se senten millor ara que quan eres més jove, quan tenies 20 anys, igual, o empenyen igual una derrota? Jo crec que sempre ho he acceptat bé. La veritat és que no som una persona que se quedi ni especialment enfadada ni destrossada per una derrota, igual que tampoc se queda per a ningú quan té una gran victòria, no? Crec que som una persona, dit-lo que cap, emocionalment estable, ni quan les coses van molt bé pues, tot és tan increïble, ni quan les coses van malament tot és tan dramàtic, no? I crec que des d'aquest principi bàsic de mantenir una estabilitat emocional continuada, crec que això me fa el primer de tot poder veure les coses amb tranquil·litat i en perspectiva i segon, pues, crec que analitzar les coses realment així com són. No que el moment ni les emocions te facin veure les coses d'una manera distorsionada. Antes xerraves de controlar un poc el calendari, no? 2019 va jugar 65 partits. Aquí, per aquí està una mica la clau d'allargar la teva carrera. Bueno, jugant menys partits he jugat molt de partits, però si he jugat molt de partits perquè he guanyat molt de partits, no? Jo he jugat poc abans, no he jugat massa tornejos, n'he jugat poc, no? N'he jugat 13-14 al final d'any, no? I dic, és un número molt correcte. Evidentment, tu he dit tantes, no puc jugar mateix 22 i 23 setmanes com podria jugar quan tenia 22 o 24 anys, no? És una realitat, tinc que jugar 7 setmanes ben triades, però clar, en el tenis no, el calendari t'ho marquen també resultats, perquè en el tenis dius, no, jo puc tenir una planificació de jugar uns tornejos, però clar, no és el mateix que en el torneig perdi de segona ronda a primera o que facis la final. I si arribes a la final vol dir que has fet molt més partits, amb la qual cosa pots triar millor el calendari, si no, pues has de jugar més tornejos. Ja. Ja queda poc. No, el problema. El principal rival a terra és en Tim. Ara mateix, les dues finals consecutives a Roland Garros. No ho sé, en Tim és un dels millors jugadors del món, evidentment, a terra i a qualsevol superfície. La seva millor superfície és terra, però sí que aquest any en Tim ha guanyat dos tornejos a pista ràpida, dos Open 500, i a més ha fet la final de Masters, o sigui que no se pot quedar allà d'un jugador de terra. A terra crec que hi haurà grans jugadors, en Thiem, en Djokovic, en Federer, depèn del calendari que faci, no sé si decidirà jugar o no, però en Tsitsipas crec que ha millorat molt i hi haurà més, i hi ha molts de jugadors que són molt bons i aniran cap avant. Ja sé que veiràs que has perdut dos partits a Roland Garros, però t'has arribat a sentir imbatible a París no. Jugant a Roland Garros? No m'he sentit imbatible, gràcies a Déu, mai, a cap banda, no? Perquè sentir-se imbatible crec que és una sensació arrollant. I crec que, per sort, en aquest cas no he tingut mai una sensació d'aquest tipus. No. A part que no m'hi he sentit, tampoc ho he estat. O sigui que, si damunt un no ho és, no, menys sentit sé que un s'hi senti. De guanyar Roland Garros, vas dir una cosa que me va xocar i me va... Sí, m'ho vaig xocar. Vas dir que no canviaves ni un dels teus 12 Roland Garros per cap títol més que puguis guanyar de Grand Slam, per posar en valor una mica
que has guanyat 12 vegades a París, no? Bueno, el que vaig dir és que no t'enviaria a tenir 11 Roland Garros per tenir un altre Wimbledon. No preferiria tenir 3 Wimbledons i 11 Roland Garros. No. Al final, som conscients que el que s'ha aconseguit a Roland Garros és una cosa molt especial i la veritat que aquest número que s'ha aconseguit, si ho he fet jo, ho pot fer un altre, no? Però hem de ser conscients dins el coneixement que si ho he fet jo, i sempre ho tenim molt present, si ho he fet jo, que som una persona normal, ho pot fer un altre, sense dubte, però és un número molt difícil. Con la qual, evidentment, s'ha fet algo que és probable que m'ho aneguem d'aquest món sense haver vist que te superin aquesta cosa, con la qual, evidentment, és un dels motius que també, no només aquest, no, la meva sensació d'interior, més enllà de qualsevol altra cosa, rècord, ja pugui quedar per la història, no? Al final, un viu de les sensacions personals, no? I la meva sensació de guanyar Roland Garros, pues, és molt, molt especial. Tim, Tsitsipas, Medvedev, Fedvedev, és el pròxim Big Four dels tenis, quan vol tornar aquí, eh? Ells, i més que n'hi haurà també, no? Al final hi ha en Shapovalov, en Sinner, aquest que també té molt bona pinta, no sé, i s'ha de veure com ho diuen els segons anys. De moment, aquests són els que estan més a prop de zero. Com aconsegueixes evadir-te de tot el que se diu de tu, el que se publica de tu, tant positiu com negatiu? No és que m'evadesqui. No, al final llitgeixes, o no llitgeixes, ballades, i ho acceptes, i ja t'ho dic, ni les alabances me fan perdre ni una pista de realitat, perquè som molt conscients que les alabances són passatgeres i que el tenis és una vida curta, dit-lo que és la vida general, si d'igual, i que és molt més important la persona que la tenista, no? I con la qual les alabances no me fan fugir del que som com a persona, o que intenta com a persona, almenys. I les crítiques, bueno, les crítiques són part també de ser una persona pública. Hi ha crítiques que poden ser amb raó, n'hi ha d'altres que poden ser sense raó. N'hi ha poques, eh? No n'hi ha, sí que n'hi ha. I aquest tipus de problema. No, les crítiques, si són des d'un punt de vista objectiu, i en respecte, que és l'únic que crec que sí que s'ha d'exigir, jo intento tractar en respecte a la majoria, amb la qual m'agrada rebre el mateix respecte, una crítica sense aquest tipus de problema acceptada. Si són crítiques reals, si són crítiques per criticar i per fer mal, doncs no. Però si són crítiques que dius, és que està jugant malament, o quan ha passat èpoques que dius, no, és que potser està llevat, que s'ha dit que potser que estic, doncs potser sí. Mai m'ha molestat que me diguessin que estic llevat o que potser estic llevat, perquè aquest dubte també el tenc jo, amb la qual és totalment lícit que el periodista que ho escrigui ho digui. Quan una crítica és damunt una mentida, doncs bueno, pots crec que ja és una feina errònia del periodista que a vegades s'escriuen coses sense pensar en el mal que se pot fer la persona que la rep. Molt ràpid, quin valor fas de la nova Copa Davis? Ha alleugerat una mica el calendari? Són 4 setmanes que queden... Bueno... D'aquest punt és positiu, no? A veure, la realitat és que és una setmana la fan de 4, però no és realment que una setmana se facin 4, perquè realment no és que acabem el calendari 3 setmanes antes. Saps o no? Amb la qual s'han ficat altres coses per mig. En aquest cas no t'ho puc valorar positivament, perquè crec que seria bo si que poguéssim aconseguir que tot s'ha... Vol dir que antes de la setmana que hi havia... Exactament. S'ha d'emporat un altre tot més. No, així segueix existint. Perquè per classificar-se per la final de la Copa Davis, per la grupa final, t'has de passar, per la qual segueix existint aquella setmana de Copa Davis, que és ara després de Capulco. Però dic, no seran guanyades 4, seran guanyades 2, però de les dues no és que els hagin guanyades en el circuit, és a dir, simplement és que s'han afegit altres coses en el circuit, és a dir, no guanyant dues setmanes de final d'any, que crec que sí que seria una cosa positiva. Però la Copa Davis en general crec que estava bé l'anterior format, perquè a tots m'agrada jugar a nostra, però crec que l'anterior format per el calendari que tenim a dia d'avui no permetia
a els millors jugadors del món pues, participar habitualment de la competició. No? I una competició com la Copa Davis mereix que els millors jugadors del món pues, tinguin l'oportunitat de participar-hi, perquè això fa que la competició tingui el valor que se mereix. I quan els millors jugadors del món participen una vegada sí i una vegada no, pues, crec que la competició a la llarga perd valor. I la Copa Davis, per lo que significa, per la història del nostre deport, pues, necessita que sigui un format allà on puguin participar tots. I això crec que s'ha aconseguit. Després de guanyar-la, vas dir que, bueno, que havia que deixar una mica pas en els joves, no? No vaig dir que s'havia de deixar pas en els joves. No. Vaig dir que necessitàvem que Espanya necessita un relevo de joves, no? Que necessitàvem... Això no vol dir que no juguis l'any que ve, no? No, jo no sé el que pot passar en un any, no? I més en aquest moment de la meva vida i carrera. No? Jo no sé el que passarà d'aquí un any, ni sé com anirà tot. No? Ojalà, poques estones jugar. L'únic que vaig dir és que necessitem, per seguir optant a coses importants, necessitem que relevo generacional, que ha hagut durant els darrers 30-35 anys a Espanya, cada vegada s'han anat succeint generació de regeneració de gent molt bona, pues que és veritat que hi ha hagut uns anys que estan aturats i hi ha hagut una sèrie d'anys que costa que surtin jugadors, amb la qual necessitem que tornin a sortir jugadors. Els Jocs de Tòquio és una cita marcada en vermell en el teu calendari enguany. Els Jocs Olímpics ha de ser una cita per tothom, no? És l'esdeveniment esportiu més important del món. O sigui que... Vale. I bueno, t'anava a demanar, bueno, fa 2 mesos que t'has casat, com recordes aquell dia? I, bé, va ser un dia... I, si tot va sortir dins de lo previst, sí, no te vas dur cap disgust, no. De l'exterior, no? De tot el que va passar. Bueno, de lo que va passar. No, no va passar res, és exterior, no? Simplement és que... Sí. Un altre... Va ser un dia perfecte. La perfecció no existeix en aquest món. No, el que passa és que va ser el dia... que nosaltres volien que fos, i al final nosaltres tota la vida hem intentat fugir de tots els shows mediàtics damunt la nostra vida privada, i jo entenc l'interès, el que passa és que no l'interès en aquest cas dels mitjans, moltes vegades van acordar en l'interès que nosaltres podien tenir de la nostra vida privada, no? I jo entenc que jo com a persona pública deportiva sí que tenc que donar certes explicacions, perquè a mitjans les vull mereixeu, en el sentit de que gràcies a vosaltres pues, se traiem tota la informació de les coses que anem fent arreu del món o aquí. Però bueno, un dia com aquest, que és un tema privat, pues, se va intentar que se pogués disfrutar amb la gent que l'havien de disfrutar, no? Que era la família i els amics de prop. I bueno, i un poc donant continuïtat a el que ha estat la nostra vida en parell durant tota la vida, que és tenir una vida discreta, una vida un poc allunyada del que són els shows mediàtics, que no ens agraden molt. Jo, per sort, en aquest cas, pues, ja en tenc suficients en el meu dia a dia, però no necessàriament perquè jo no hagi de tenir el meu dia a dia, hagi d'arrastrar a la meva parella a fer una cosa que potser ella no se sent tan còmode, perquè no ve d'aquest món. O sigui que espero que les coses s'entenguin i la gent ho pugui entendre. Perfecte. Molt bé. Gràcies.